Què tal? Estem dins de SketchUp i veieu que aquí ens apareixen les eines en el lateral. Perquè us surtin heu de triar dins del menú, veure, barres d'eines i el Large Toolset. Si ara apretés, doncs desapareixerien. Bé, a vegades apareix una figura aquí que podeu eliminar i una de les coses que podem fer per crear arxius en tres dimensions és aquesta opció d'aquí, que és per crear text. No? Aquí entrem doncs, el nom que vulguem. Per exemple, aquest, triem el tipus de lletra, un o que creiem convenient. I podem triar-li aquí també doncs, si el volem, de quina alçada ho volem, quina ha de ser també doncs, el fons. En aquest cas doncs, trio un metre d'altura i 40 centímetres de volum. El situes. Ara sí, i aquí veieu el resultat. Serà una mica gran, el pots moure. Aconsello posar-lo ben a prop dels eixos perquè és la manera que després quedi bé i no ho hagis de desplaçar tant doncs, amb Augmentati. Ja veieu una mica els controls. He posat uns tutorials de SketchUp en el blog perquè sigui més fàcil d'usar. Llavors podeu posar-hi doncs, un color, una textura, el que creieu convenient. Veieu que hi ha moltíssimes opcions. Per exemple, farem que sigui vegetal. I aquí ho tenim. Ja tindríem el nostre títol en tres dimensions. Amb aquesta eina ho pots visualitzar des de diferents punts. D'acord? I ara el que farem serà exportar-lo en format 3D. El situarem, en aquest cas el posaré doncs, a la carpeta documents i a la carpeta de documents d'Augmentati. I bé, ja ho tenim. Ara hauríem d'entrar a Augmentati Autor i veuríeu que es pot veure. Tenim el model aquí creat, l'importem des de la biblioteca, des del lloc on hàgim posat el model. Aquí ens apareix, ho associem en un marcador, activarem la càmera. Bé, ja tenim la càmera activada i ara amb el marcador veureu que hi hem associat doncs, el text que acabem de crear. A veure. Aquí ho veieu. Llavors amb els controls Augmentati pots fer doncs, més gran, pots intentar tapar, desplaçar-lo una mica per tapar la marca. Ja sabeu doncs, que el podem girar i el podem manipular segons ens convingui. D'acord? Doncs vinga, ja ho tenim.